benvinguts al Forcat. Setmana de fira a Berlín. Un total de 90 empreses de la nostra comunitat han participat a Freelogística. La consellera Elena Cebrián va visitar el certamen dimecres passat. D'altra banda, i segons la Unió, el comissari d'Agricultura de la Unió Europea ha reconegut en un escrit que el govern espanyol no es va posar en cap moment d'acord o almenys en contacte amb ells per a tractar l'acord d'associació econòmica entre la Unió Europea i els estats de l'Àfrica Meridional, entre ells Sud-àfrica. La Comissió considera poc probable que la concessió en taronges a Sud-àfrica, atenció, perjudique l'interès dels productors europeus de cítrics. Un tema, estic segura, donarà molt de sí. Vos mantindrem al dia. I mentrestant a casa, la Conselleria ha recuperat les inversions en explotacions agràries. Teniu ara 2 mesos per a presentar les vostres sol·licituds. Us ampliarem també la informació. A més, esta setmana, el conseller d'Economia, Rafael Climent, ha visitat les cooperatives de la Vinya, a la Font de la Figuera, i Coim, a Moixent. També la Unió ha analitzat el sector arrosser. L'AINIA continua avançant en investigació sostenible i atenció perquè ja podeu sol·licitar la devolució parcial de les quotes de l'impost d'hidrocarburs. Benvinguts, comencem. I com vos deia, ja podeu sol·licitar les ajudes incloses en la sol·licitud única de la PAC per enguany. El termini s'havia tingut que ajornar per un problema informàtic, ja s'ha resolt. Ens anem ara fins a la Conselleria d'Agricultura perquè allí es troba el nostre company Patricio Ortiz. Patricio, conta-mos. Així és, Sílvia, perquè les ajudes suposen més de 140 milions i comprenen el primer pilar de la PAC, entorn a 100 milions de pagaments orientats a manteniment de rendes més les mesures del programa de desenvolupament rural que inclouen altres ajudes a l'agricultura ecològica o agroambiental. Escoltem a la consellera d'Agricultura, Elena Cebrián. Estamos insistiendo mucho en el Ministerio, en Madrid, que se haga un verdadero trabajo de negociación y de diálogo para llegar a una PAC, que realmente, a una nueva política agrícola común a partir del 2020, que realmente atienda a nuestras particularidades y que responda a nuestras necesidades y sobre todo a las necesidades de la agricultura mediterránea, que ha estado tradicionalmente un poco en un segundo plano en esta política agrícola común. I des del passat 24 de gener i fins la meitat d'aquest mes de febrer, la Conselleria imparteix jornades formatives al personal d'oficines comarcals i direccions territorials. Sílvia. Gràcies, company. I canviem de tema perquè els enginyers agrònoms demanen seny, tranquil·litat i prudència davant la detecció del bacteri Xylella fastidiosa en quasi un centenar d'espècies vegetals situades en les Illes Balears, concretament a Mallorca i Eivissa. El govern balear està actuant i junt al Ministeri han disposat mesures de contenció en les illes per a frenar el bacteri. Mesures totes elles planificades de forma coherent amb el protocol establit per les autoritats comunitàries. La Xylella se manifiesta, casi como todas las enfermedades en los árboles, con un debilitamiento general del árbol, que empieza a perder las hojas, aparecen ramas desnudas, secas. Pel que fa a la Comunitat Valenciana, a més de comptar amb l'IVIA, el Laboratori Nacional de Referència, la Conselleria està desenvolupant el previst en el Pla de Contingència amb les actuacions de prospecció, detecció i vigilància. Fundamentalmente controlar el material vegetal que se utiliza. Es decir, una vez que la enfermedad aparece es bastante difícil de erradicar. La Xylella fastidiosa porta instal·lada 60 anys als Estats Units i a Itàlia les primeres infeccions s'estima es van produir en 1992 i aporten valuosa informació i experiència per a establir mesures i proposar actuacions als experts de la citada comissió. D'altra banda, la Unió de Llaura Horts ha celebrat esta mateixa setmana una jornada monogràfica d'assessorament per al sector de l'arròs en la localitat, com no, de Sueca. Allí s'ha plantejat els principals problemes del sector. La jornada va reunir un total d'una 50ena de llauradors arrossers on tractaren les actualitzacions fitosanitaris en el cultiu de l'arròs, la normativa i la inscripció en el registre oficial de productors i operadors fitosanitaris. La normativa actual estableix l'obligatorietat de la inscripció dels qui es dediquen a les activitats relacionades amb productes fitosanitaris, siguen subministradors, realitzen tractaments fitosanitaris, manipulen i utilitzen aquest tipus de productes. Estan en el llistat de productes que tal vegada no puguen ser autoritzats, n'hi
això és tot normativa que ve des d'Europa, n'hi ha dos, un és la ventazona, l'altre és el propanil, que són dos herbicides que són bàsics i capitals per al cultiu de l'arròs, i l'altre és un fungicida, que és el triciclazol. A més, es va tractar la crema de l'arròs com a una de les possibles solucions per a la palla. El problema que tenim és que faria falta veure quins són els models que s'estan aplicant, quines són les diferències i perquè nosaltres no podem minimitzar això. Llavors, el que està clar és que avui tenim dues opcions bàsiques, una és la crema i l'altra és la retira. La crema és l'opció més fàcil, més ràpida, més viable, més econòmica i en aquests moments més sensata. La jornada va concloure amb la presentació d'un projecte per a la valorització de la palla de l'arròs. Si vos interessa, hi estan. Hi ha 15 milions. També avui visitem el Centre Tecnològic AINIA perquè allí treballen en nous sistemes de bioproducció en el sector agropecuari per obtindre una producció més sostenible. L'objectiu bàsic de la bioproducció en el sector agropecuari passa per produir béns de consum eficient amb una gestió racional i sostinguda dels recursos amb un menor impacte ambiental. Con los bioprocesos o con las técnicas de bioproducción podemos desarrollar compuestos fertilizantes que actúan como protectores para las plantas. Des d'AINIA es treballa en el desenvolupament de bionutrients i biofertilitzants que s'obtenen de bactèries, rens, fongs i microalgues que s'apliquen a productes vegetals rics en proteïna i amb una alta càrrega orgànica. En el área bio se pueden utilizar tanto microorganismos, ¿vale?, como metabolitos o compuestos producidos por esos microorganismos, o se pueden emplear enzimas para transformar matrices vegetales en productos que sean de asimilación para las plantas, tipo aminoácidos. Els bioprocessos es basen en la integració de tecnologies de producció procedents de fonaments de la enginyeria tradicional com de la biologia aplicada. Moment ara per a la nostra taula de preus. Esta setmana el Consolat de la Llotja de Citrix ens assegura que s'ha detectat algo d'animació en el mercat, tant en compres com en recol·lecció. Ahí tenen les dades en cotització i també, com no, la variació respecte a la passada setmana. I fins així el nostre temps d'avui. La setmana que ve vos durem una proposta d'atenció gastronòmica d'interior molt interessant. També el resum dels premis de la gala d'ABBA, que celebra 40 anys d'història. Serà el dijous. I balanç d'altre certamen firal, perquè el 15 de febrer arranca, esta vegada a Nuremberg, altra cita important, BioFac, la Fira Internacional de Productes Orgànics. I recordeu, com sempre, que cal consumir productes valencians perquè vosaltres el millor ho tenim a casa. Fins la setmana que ve.